Des del menú principal seleccionem l'entrada de menú Relació contractual. Per seleccionar es pot utilitzar qualsevol lletra i premem retorn. Ara seleccionem l'entrada Ocupació d'un lloc de treball i premem retorn. Ara ja ens trobem a la pantalla per poder començar a fer l'ocupació del treballador o treballadora al lloc de treball que ha de passar a ocupar. Hem de tenir en compte que per fer aquesta ocupació hem de passar per diverses pantalles relacionades entre si. La informació no es gravarà en el sistema fins que no arribem a l'última pantalla. A la primera pantalla comencem a fer l'ocupació. Primer de tot posem el NIF del treballador o treballadora. El NIF ha de tenir sempre 10 caràcters, per tant, majoritàriament haurem de posar un 0 al davant del primer número. Introduïm el codi del lloc que ha d'ocupar. La data en què començarà a prestar serveis en aquest lloc. La forma d'ocupació, és a dir, com ocuparà el treballador o treballadora aquest lloc. Prement F1 tenim l'ajuda de totes les opcions i cal escollir la més adequada per al nostre cas. També tenim els camps de data fi ocupació i motiu fi d'ocupació, que sols informarem si és pertinent. Un cop ja tenim totes les dades informades, premem retorn i passem a la pantalla següent. En aquesta pantalla hem d'informar de les dades personals del treballador o treballadora que no ens apareixerà si aquesta persona ja existeix a la base de dades. Informem el primer cognom, el segon cognom, el nom i les inicials, la data de naixement i el sexe. El literal del lloc de naixement i la nacionalitat. Prement F1 ens apareix l'ajuda de totes les nacionalitats. Prement F8 avancem i amb F7 tornem enrere. Seleccionarem la que correspongui. La data d'ingrés, és a dir, la data d'inici de la prestació de serveis. I el número d'afiliació a la Seguretat Social. Premem retorn. També ens apareix la pregunta «Voleu tractar les dades de l'IRPF?». Si posem S, passarem a la pantalla corresponent a l'IRPF. Si informem N, ens saltarem aquesta pantalla. Quan tinguem aquestes dades emplenades, premem retorn i passarem a la pantalla següent. En aquesta pantalla informem les dades que fan referència a la situació familiar del treballador o treballadora pel que fa a l'IRPF. Hem d'informar el NIF pagador, que correspon al NIF de l'empresa. En el cas de la Generalitat sempre serà S08-11001G. La situació familiar, que és la que el treballador o treballadora ha fet constant el document model 145 que ens ha presentat. La resta de dades s'han d'incorporar o no segons la informació que consti en aquest model 145. Un cop informades les dades, premem retorn i passem a la pantalla següent. Ara informem la relació contractual del treballador o treballadora, és a dir, la vinculació del treballador o treballadora amb l'administració de la Generalitat. Aquí hem d'informar el vincle, que està format per tres apartats. Totes tres disposen de l'ajuda amb la tecla F1. Vincle. Premem F1 i seleccionem el que correspongui. Prement F8 avancem i amb F7 tornem enrere. Tipus de vinculació. Normalment serà propi. Especificació de la vinculació. Els més habituals són AD pels funcionaris interins i TL pels laborals. Hi ha altres codis pels cossos especials que trobarem si premem F1. Grup. El que consti en el nomenament o contracte laboral. Cos. S'ha d'informar en el cas que estiguem introduint un funcionari o bé un interí. Amb l'ajuda d'F1, seleccionem el que correspongui. Els codis han de ser els que comencen per 23 i dos números més. Administració. En principi sempre és la Generalitat de Catalunya, CT. Un altre camp obligatori és el del tipus de contracte.
informarem el corresponent codi que consti en la taula de tipus de contracte de la Seguretat Social. Sempre cal informar-lo, excepte en el cas dels funcionaris de carrera. En el cas que la persona contractada fos laboral, en lloc de AD posaríem TL i en lloc del cos, que quedaria en blanc, posaríem el codi de la categoria professional. En aquest cas també seria obligatori omplir el codi del conveni laboral. Un cop finalitzada la introducció d'aquestes dades, premem retorn, ens demana que tornem a premer retorn i passem a la pantalla següent. En aquesta pantalla informem el domicili del treballador o treballadora. Si aquesta persona ja és al registre i té les dades de l'adreça informades, aquesta pantalla no apareixerà. Si no és així, hem d'informar l'adreça, número, pis i porta o optatius, localitat i codi postal. Premem retorn i veiem que el sistema ens retorna les dades del codi INE, el municipi, la comarca i la província. També ens comunica quines són les dades normalitzades a l'ANAT. Llavors ens pregunta, voleu guardar les dades normalitzades? Que ens permet optar per l'opció que considerem més adequada. Si marquem una S, introduirem les dades normalitzades de l'ANAT. I si marquem una N, incorporarem les dades que nosaltres hem introduït. A l'última pantalla d'aquesta cadena, en prémer retorn, se'ns indica que premem F10. I quan premem aquesta tecla, es gravarà en el sistema tota la informació de la cadena d'ocupació i tornarem a l'inici per fer-ne una de nova.